entenem que l'alcalde, malgrat les seves declaracions, segueix mantenint la seva posició com a alcalde i malgrat que el PSC no s'hagi posicionat en contra del 155 i que el PSOE i el PSC segueixin mantenint-se units, segueix mantenint aquesta posició. No sé exactament què ens explicarà l'alcalde en el proper ple, però bé, li preguntarem sobre aquesta situació.